El banc de sang i teixits pràcticament buit i reserves per només 6 dies. En èpoques de ponts, festius o vacances, les donacions disminueixen. Per això són necessàries les campanyes que animen la ciutadania a fer aquest gest solidari. Ara, apel·lant a l'esperit nadalenc, es vol fer arribar un missatge a tot Catalunya, que donar sang és com fer un regal a un amic invisible. Con una donación de sangre podemos salvar la vida de 3 personas. Entonces, por eso estamos animando a las personas, aprovechando estas festividades, de que puedan venir a darnos ese regalo especial, ¿no? A donarle una oportunidad de vida a ese amigo invisible, ¿no? A Terrassa, a més, i com ja és tradicional en aquestes festes, els donants participen en una llumineta que té com a premi una panera, gentilesa de diferents col·laboradors. La campanya està operativa fins al 21 de desembre. Les 3 darreres xifres del primer número del sorteig extraordinari del dia 22 serviran per escollir el guanyador o la guanyadora. El lot de productes es lliurarà el dia 24. Un cop acabada la campanya nadalenca, el Banc de Sang i Teixits posa en marxa una novetat, la donació de plaquetes. A partir del 21 de desembre i només demanant cita prèvia es podrà donar aquest component sanguini. Els requisits són els mateixos que per donar sang i és molt similar a la donació de plasma, però l'extracció té una durada de 2 hores. Tener en cuenta que se necesitan aproximadamente entre 4 o 5 donantes para poder sacar de allí un pool de plaquetas. Específicamente con la donación de plaquetas, pues ya con un solo donante podemos extraer una bolsa de plaquetas. Así que es muchísimo mejor. Les plaquetes caduquen en només 5 dies i serveixen per ajudar persones que tenen problemes de coagulació, sagnat, malalties hematològiques o càncer. Els dilluns 24 i 31 de desembre l'horari d'obertura serà reduït, de 9 del matí a 2 de la tarda. La resta de dies de 9 del matí a 8 del vespre.